Al cor de la comarca de la Selva trobem aquesta exposició temàtica que s'emmarca en el conjunt d'actes del centenari de Palau Ferrer que s'està celebrant aquest any 2021. Ens trobem aquí en plens anys 50, uns anys en què Palau Ferrer estava estudiant a l'Escola de Belles Arts Sant Jordi de Barcelona. És l'època de l'any de l'art català de postguerra i és també el moment en què Palau Ferrer pintava les seves teles a l'oli, aquests olis de cromatismes també intensos, terrossos, amb natures estàtiques, hi trobem galls, hi trobem figures femenines, aquests primers, diguéssim, elements que l'acompanyaran al llarg de tota la seva trajectòria artística. Palau Ferrer i Martí Sabé formen part de la mateixa generació. Tots dos estudien a Barcelona i coincideixen en exposicions. Per exemple, l'Exposició Municipal de Belles Arts de Barcelona, l'any 1951. També un exemple d'aquestes vivències compartides i d'aquesta amistat és el retrat que Palau Ferrer va pintar de l'esposa de Martí Sabé, de Maria Massó, un dels pocs retrats que ha pintat l'artista, ja que no era habitual que en realitzés.